Hi ha pocs llocs al món idonis per fer observació astronòmica d'alt nivell científic i un d'ells és l'Observatori Nord-Europeu que comprèn les illes de Tenerife i La Palma. En els punts més alts d'aquestes dues illes, les condicions de l'atmosfera són ideals per a l'observació. A més, des de l'any 1988, el seu cel està protegit per llei, impedint que la contaminació lumínica, atmosfèrica i radioelèctrica afecti negativament les condicions d'observació. L'any 1994, el govern espanyol i el govern canari van decidir instal·lar al Roque de los Muchachos, la zona més alta de l'illa de La Palma, un telescopi de màximes prestacions, el GTC, el Gran Telescopi de Canàries. El GTC va fer l'acte de primera llum l'estiu del 2007, però no serà fins l'estiu del 2009 que la comunitat científica internacional podrà començar a utilitzar-lo per explorar l'espai. Un projecte d'aquest tipus requereix l'aportació de científics i tècnics de diferents procedències, i entre ells n'hi ha uns quants de catalans. CSTV ha pogut visitar les instal·lacions i parlar amb Martí Pi, enginyer superior informàtic i cap del grup de control del telescopi, que recalca que un dels principals reptes en aquest tipus de projecte és haver de desenvolupar el programari i el maquinari totalment a mida i la integració dels diferents sistemes. El projecte és força gran, estem parlant de milions de línies de codi. Aleshores, probablement el repte més important és fer que tots els subsistemes del telescopi funcionin alhora, no? Intentar que cadascun, que el mirall primari funcioni, que el secundari funcioni, que el telescopi funcioni, que la cúpula funcioni, que els sistemes d'adquisició i guiat funcionin, que els instruments funcionin i que tot això funcioni tot alhora. I es tracta de cadascun d'aquests sistemes és força complexa, són sistemes que han d'anar força ràpid, tant per obtenir imatges com per controlar els motors, controlar els miralls, llegir tots els sensors que hi ha. Aleshores fer cadascun d'aquests sistemes ja costa, però el que costa més probablement és fer que tots funcionin a la vegada i aconseguir fer una observació científica de manera que tots treballin coordinats. El funcionament del telescopi es basa en la recol·lecció de la màxima quantitat de llum d'observació celeste en un mirall primari de 10,4 metres, que és el més gran del món en actiu. Degut a la dificultat per construir una única peça d'aquesta mida, s'ha optat per construir 36 miralls segmentats. La llum del mirall primari es concentra en el mirall secundari i aquest l'envia a un focus d'observació o a un mirall terciari que la disposa directament als instruments d'observació i anàlisi. Les 500 tones del telescopi estan recolzades sobre una fina capa de lubricant i les podria moure una persona amb una simple empenta. La cúpula de 41 metres d'alçada, 6 menys que l'Estàtua de la Llibertat de Nova York, també és una part fonamental, doncs protegeix tot el conjunt, però alhora s'ha de moure coordinadament amb el telescopi i ha d'ajudar a regular la temperatura interior. Per captar els objectes celestes més dèbils calen moltes hores d'observació, i degut al moviment de rotació de la Terra, el primer que cal assegurar és el seguiment del punt d'observació mitjançant el desplaçament en els dos eixos de tot el conjunt. Però a més calen tècniques d'òptica activa, com la correcta alineació del conjunt de miralls i d'òptica adaptativa que permeten superar les limitacions que provoquen les petites turbulències de l'atmosfera. Els més de 10 anys que porta de realització aquest projecte farien pensar que ja hagi pogut quedar obsolet en el terreny tecnològic. En canvi, la feina de previsió ha permès que la seva vida útil pugui allargar-se durant molts anys. Bé, amb un projecte tan llarg, la tecnologia, sobretot en informàtica i en hardware i en software, en 10 anys hi ha moltes coses que comencen a quedar velles. Però nosaltres una de les coses que estem molt orgullosos és que les decisions tecnològiques que vam prendre fa 10 anys ens semblen molt encertades, perquè les tecnologies que fem servir, la majoria segueixen molt en boga, no? Segueixen fent-se servir molt, i en el moment en què vam posar en marxa el telescopi eren tecnologies que en el món dels telescopis no es feien servir. Aleshores estem orgullosos de que en aquesta part no hagi envellit d'alguna manera. Les magnituds d'un projecte d'aquestes característiques no deixen de sorprendre. Un pressupost de més de 130 milions d'euros, més d'un miler de tones de material que ha calgut muntar a 2.400 metres d'alçada, una capacitat d'observació que permetria distingir els fars encesos d'un cotxe situat a uns 20.000 quilòmetres de distància, la mateixa que separa Catalunya d'Austràlia, i un límit d'error de polit dels miralls on no és superior a 15 nanòmetres, o sigui 3.000 vegades més fi que un cabell humà. Amb aquest telescopi es podrà conèixer més els forats negres, les estrelles i galàxies més allunyades de l'univers i les condicions inicials després del Big Bang. S'espera que el telescopi realitzi importants avenços en tots els camps de l'astrofísica.
Per a la inauguració definitiva d'aquesta instal·lació el proper estiu s'està preparant el Concert de les Estrelles, on Brian May, el guitarrista de Queen recentment doctorat en astrofísica, i Jean-Michel Jarre preparen un espectacle únic de música i llum que tindrà lloc al Roque de los Muchachos, a 2.400 metres per sobre el nivell del mar.